Nosaltres el que estem fent és utilitzar totes les competències municipals com no s'havia fet mai. Avui mateix hem anunciat una mesura que no s'ha fet mai ni aquí ni a cap altra ciutat. Barcelona ara mateix és pionera en polítiques d'habitatge i rehabilitació i, per exemple, hem condicionat els ajuts a rehabilitació, que a més s'han duplicat i s'estan donant més que mai. Doncs més de 40 milions d'euros que l'Ajuntament dona com ajudes per a la rehabilitació els hem condicionat i a partir d'ara qualsevol propietari que vulgui optar aquests ajuts ha de garantir que els seus llogaters com a mínim tindran un contracte de 5 anys i que aquest lloguer no pujarà per sobre de l'índex de referència que aquí hem aprovat a Catalunya gràcies a la col·laboració entre l'Ajuntament i la Generalitat per evitar precisament aquests lloguers abusius. Bueno, doncs, aquesta política és un exemple de les moltes coses que estem fent a Barcelona. Hem multiplicat per 4 la inversió en habitatge. Estem fent més habitatge públic que mai. O sigui, nosaltres, quan vam arribar, ens vam trobar amb només 7.000 pisos d'habitatge amb lloguer públic, i n'hem programat més de 4.000 en aquest mandat, o sigui, perquè veiem les proporcions. O sigui, la Generalitat té la competència en matèria d'habitatge. Tenim un consorci de l'habitatge a Barcelona on la Generalitat té el 60% i nosaltres tenim el 40%. Sap quantes promocions està promovent l'Ajuntament de Barcelona a la ciutat? Més de 60. La Generalitat, a tot Catalunya, 5 promocions. Hem negociat amb entitats financeres, hem aconseguit la cessió per posar-los en lloguer social de 250 habitatges. En el mandat anterior van ser 14, perquè veiem les proporcions de com ha canviat la política d'habitatge. Estem comprant centenars de pisos en el mercat privat a preus inferiors de mercat per passar-los també al lloguer social. Hem dissenyat un nou tipus d'allotjament que sigui més ràpid de fabricar, amb un tipus de fabricació industrial, com estan fent a Copenhague i a Amsterdam, per tenir allotjaments temporals que siguin més ràpids de fabricar. Hem creat una unitat especial per evitar desnonaments que han evitat més de 2.000. O sigui, tot el que està a les nostres mans ho estem fent com mai. O sigui, com mai s'ha fet a Barcelona i, de fet, encapçalem i liderem les polítiques d'habitatge a tot l'Estat, perquè no hi ha cap ciutat que estigui fent més que Barcelona.